que aquesta gota tan absurdament llançada fos la teva o la meva o la d'aquest. Jo crec que és l'argument més brutal, no?, contra el despropòsit global, no?, de tota la guerra. Dels 5.000 a l'inici ja només en queden 2. I el que és pitjor, després de la guerra, bé, la postguerra. I aquí també s'apunta. Jo crec que és duríssima la manera com s'acaba el text. És la manera més terrible de deixar-nos, no? És un final absolutament colpidor, no? Perquè han perdut la guerra, ara seran fets presoners, i el seu company Barceló li diu, escolta, desfesta d'aquest dietari, no? Desfesta perquè tu registraran i quan hagin trobat tot això, no? I aleshores aquest dietari queda inacabat, no? Em diu, podré, quan tot això hagi passat, podré recuperar, ja no llegim més enllà, podré recuperar, no ho sabem, perquè no pot ni acabar el verb, recuperar. Llavors és un final terrible, perquè just abans és el Barceló el que li diu que hi ha set de venjança i que ells viuen una orgia demencial. És a dir, que el mal son que han viscut encara és només l'avançada del que està per viure. Que és una mica la sensació que van tenir totes les persones que van viure la guerra, que van haver de marxar a l'exili i que no podien tornar perquè encara era viu aquell que els havia foragitat. I que una mica quan es publica aquest llibre, l'any 78, doncs Franco ha acabat de morir i ha calgut, no?, esperar tot aquest temps perquè es pugui intentar posar fil i agulla a una ferida que jo entenc que es cus quan s'escriu el llibre, quan segurament devia ser un exercici de dolorosíssim, una escriptura dolorosíssima que jo entenc que és com un testimoni que ens ofereix, no?, a tothom, aquesta idea de que la memòria sempre és individual, però que amb aquestes obres ha de ser col·lectiva. Jo crec que tenim l'obligació de conèixer aquests episodis. I encara que sigui una literatura que ens remogui per dins, hem de saber-ho, perquè és la nostra història més immediata. No pot ser que les escoles, els nois, les noies no coneguin aquests episodis, perquè són els nostres, són els que hem viscut a totes les famílies. I aleshores jo agraeixo extraordinàriament el Club Editor que hagi fet aquesta edició jove amb el postfaci que n'ha preparat l'Agustí, amb aquestes pistes que permetin comprendre i interioritzar allò que segurament preferiríem que ni hagués passat i que ni ho haguessin hagut de viure aquestes persones que per la força de la literatura fan que nosaltres ho revivim i naturalment és un exercici dolorós però jo crec que necessari. Et deixa sense alè, però és el que tenim.